El tram de Sant Cugat a Terrassa de la línia S1 dels Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya disposa d'espai per a algunes estacions més, especialment els llargs trams entre les parades de Terrassa, Rambla i Les Fonts i Rubí. El Pla Territorial Metropolità de Barcelona, el Pla Específic de Mobilitat del Vallès i el Pla Director d'Infraestructures de l'Autoritat del Transport Metropolità fa temps que preveuen la construcció d'almenys 2 noves parades en aquest ramal, l'estació de Terrassa Sud i l'estació de Rubí la Llana. La segona estació de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya a Rubí, un projecte llargament reivindicat pel municipi, consisteix en la construcció d'una nova parada a la línia S1 que connecta Barcelona i Terrassa per donar servei a l'àmbit nord de la població, a les urbanitzacions del nord-oest i a nous sectors de desenvolupament previstos pel planejament. L'administració no dona prioritat a aquesta actuació en considerar-la condicionada a aquests futurs desenvolupaments urbanístics. Tanmateix, des de Fem Vallès considerem la segona estació imprescindible i prioritària per diversos motius. Rubí, amb 78.000 habitants, tot i ser un dels municipis més poblats del Vallès, només disposa d'una estació dels Ferrocarrils de la Generalitat. En contrast, Sant Cugat del Vallès, amb només 15.000 habitants més, compta amb fins a 7 estacions dels Ferrocarrils de la Generalitat. Així com la demanda a l'interior de Barcelona en un entorn sobredotat de transport públic està aturada, el seu creixement al Vallès es manté. Gràcies a la construcció de noves estacions al Vallès, el nombre de passatgers a la comarca ha augmentat un 39% respecte al 2010, amb èxits com el de l'estació de Volpelleres, que en 10 anys ha multiplicat per 5 la demanda inicial. La demanda prevista per l'estació de la Llana és de 4.100 persones en dia feiner. El cost d'execució de l'estació seria baix, d'uns 16,4 milions d'euros, degut a l'escassa dificultat de l'obra en ser a cel obert i requerir només 2 andanes i un vestíbul. En resum, l'execució d'aquesta segona estació, que no comportaria una gran inversió, resulta del tot necessari avui per descongestionar l'estació existent i donar servei a una àmplia part de la població rubinenca que ara mateix no es troba ben atesa i que justificaria sobradament la demanda. Fem Vallès.